Tenim mar i mar a un cantó i a l'altre. És que no tenen res aquesta gent aquí, És que són... Ho tenen tot avorridíssim. Està bastant tranquil tot plegat, I bastant en runes, a més. No podrem gravar res, però aquests s'estan passant bé aquí dintre. Ah, sí? Tira-li. Anem cap a dintre. Ah, ok. Vale. Thank you. Only to take a look. Thank you. Ah, doncs no és que estaven cantant, que estaven simplement aquí amb el vídeo. Yeah. Barcelona.
Val, aquella d'allà al fons és la nostra illa, on estem residint ara. Totes aquestes illes, estem a la illa veïna, però fixeu-vos quin mar, és que encara és més espectacular que el lloc on estem del nostre hotel. La sorra, tot. Home, l'altre està allà. I ens cobreix fins aquí. Hem d'anar allà baix i venim d'allà baix. I anem fent xino-xano. Crec que la corrent no està tan dur. Avui no hi ha ningú d'aquí que hagi arribat tan lluny com hem arribat nosaltres. És que ja estem al mig del mar ara.